Hola a totes i a tots, benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu. Com bé sabeu, aquesta passada setmana vam començar amb novetats al canal, va haver una pausa d'un meset de vídeos. Hem tornat amb narracions dels partits, és a dir, els gols del Barça narrats, també els del Madrid i de partits claus de Champions. I a partir d'ara, els caps de setmana, els diumenges o els dilluns, tot depèn, avui amb dilluns, un altre dia pot ser diumenge, pot ser dimarts, resum de la setmana futbolística, és a dir, parlarem del Barça, parlarem del Madrid, parlarem de l'Atlético, farem resum de la jornada de la Lliga, de la Premier, de la Sèrie A, parlarem també de la Liga i la Bundesliga, una de les més igualades dels últims anys, també, òbviament, s'està apropant, parlarem de la Champions i de l'Europa League, i fins i tot ho podríem acabar, si us sembla, parlant de la Kings League, que és un fenomen que s'està fent cada dia més gran i crec que és bo també parlar-ne d'aquest futbol tan atractiu, etc. Però el tema és que començarem parlant del Barça, un Barça que aquesta setmana ha tingut dos partits. Si us sembla, comencem amb el el dia d'ahir, el Barça que va jugar davant del Cádiz, un Barça que va guanyar 2-0. No va ser un partit molt brillant del Barça, la veritat, s'ha de ser sincers. El Barça va guanyar primer de tot perquè és un equip superior al Cádiz, això al final és obvi, tot i que els de Sergio van tenir ocasions, de fet un parell de rematades al pal. El Barça va guanyar gràcies a que va tenir uns 3 minuts molt bons seguits. El primer gol ve d'una jugada magnífica de Ferran Torres, que després en parlarem en la prèvia del partit contra el United. Ha de ser o no titular Ferran Torres a Old Trafford? Doncs bé, el primer gol el genera Ferran Torres, que va ser amb diferència l'home del partit, i el segon una bona jugada de Sergi Roberto, que per cert va fer el primer, que dona a Lewandowski al final. És el que et dona tenir un delanter tan colossal, tan letal a l'equip. És que li fas una passada a la frontal i amb un o dos tocs defineix de meravella allunyant la rematada del porter. Com dèiem, el partit en general del Barça no va ser bo. No pots deixar que el Cádiz et xuti 14 vegades. És veritat que el Barça en va xutar 16, però diria que l'últim xut del Barça és al minut 60 i poc. No pot ser. 4 rematades a porteria del Cádiz, el Barça que va tenir la possessió, 65 a 35, moltes passades del Barça, un Barça però que va avorrir una mica en el dia d'ahir. És veritat que era un d'aquells partits que s'han de guanyar, com el de la setmana que ve. Si vols guanyar la Lliga has de guanyar sigui com sigui aquests partits. També, per exemple, és un partit així com dèiem el de la setmana que ve al camp de l'Almeria, després a casa davant del València. Són partits que has de guanyar, però òbviament hauries de donar un ritme diferent si vols realment convèncer. Partit, com dèiem, just del Barça. Analitzem ràpidament. Els culers ahir van sortir amb Ter Stegen a la porteria, Koundé, Christensen, Eric Balde, mig del camp Sergi Roberto, De Jong, Gavi, a dalt Ferran Torres, Lewandowski i Ansu. A la defensa no hi era Araujo, sanció, no hi és Pedri per lesió, tampoc no hi era Busquets, sí que hi era Busquets, però se'l van reservar. Jo crec que serà titular al Trafford, juntament amb Kessie, que va ser suplent, i juntament amb De Jong, que sí que va jugar però va ser el substituït. Gavi està sancionat. Sergi Roberto pot ser una opció veient el partit que va fer, però òbviament el Barça jugarà molt limitat. Gran partit defensivament de Christensen i d'Eric Garcia, tots dos em van agradar molt. Gran partit novament de Ter Stegen, que està a un nivell de forma extraordinari. I a dalt, bé Lewandowski, bé, doncs el gol se'n van al minut 60 per donar entrada a Rafinha, canvis. Molt bé Ferran Torres, per mi el millor partit del futbolista valencià des de que va fitxar pel Barça. I a dalt el Barça hi va tenir un problema, l'únic però dels davanters del Barça va ser Ansu Fati, que cada dia la veritat és que preocupa molt el nivell de forma d'Ansu Fati, perquè és que no hi és, simplement no hi és. Ahir el partit d'Ansu Fati és que no hi era, és que pràcticament podríem dir que si no hagués jugat hagués fet
lo mateix o encara més, i la veritat és que aquest moment d'Ansu Fati preocupa molt perquè podria estar tenint minuts, gràcies també a la lesió de Dembélé, però no ho està aprofitant. En canvi, ahir, xapó per Ferran Torres, es va treure les vergonyes de damunt, un autèntic partidàs, encarava a tothom, superava a tothom. De fet, el primer gol ve d'una jugada excepcional, que se'n va de 3 a pura línia de fons, posa la centrada, la rematada de Lewandowski la treu Iza Carcelén just a la línia i després molt atent Sergi Roberto per marcar. Però el cas és que el Barça va guanyar, el Barça continua líder a 8 punts del Real Madrid. Ara parlarem del Madrid, però encara toca continuar amb el Barça. Parlem del partit d'Europa League del Barça. Per tancar ja carpeta, el Barça va empatar a 2 al Camp Nou, un partit que hagués pogut guanyar perfectament, hagués pogut perdre perfectament i hagués pogut empatar, que és el que al final va passar. Era un partit molt obert, a tumba oberta, possessió pel Barça, xuts pel Barça, passades pel Barça, tot pel Barça. Tema penals, per mi és penal, per mi el de Jordi Alba es pot pitar, però no és un robo, diguem-ho així, no és un robo. Per mi el del Manchester United és igual, tot i que després hi ha una vermella que diria que és a Casemiro, que no li treuen, i per mi és segona targeta groga. Però el penal diria que és de fred, és molt clar, és que té la mà així i l'impacte aquí, és que no pots dir ni que li ha donat a l'ombro ni res, és que l'impacte aquí, la pilota, és penal molt clar i no ve ni d'un rebot ni de res, és penal claríssim. No sé per què l'àrbitre no el van a revisar, no sé què li està passant al Barça aquesta temporada amb les mans a Europa, ni Van Boe que el van a revisar a Milà, ni tampoc aquesta setmana, no ho entenc, però bé, la tornada està tot obert. Sí que és veritat que el Barça té un condicionant, que no hi és Pedri, no hi és Gavi, i òbviament això resta possibilitats a la classificació del Barça, i més també jugant davant d'un United que està a un nivell de forma excepcional, United que va guanyar aquest cap de setmana, en parlarem després. I bàsicament seria això. En quant al Barça, crec que la tornada està força oberta, pot passar de tot. Jo crec que és favorit el Manchester United, jo crec que s'ha de dir i no hi ha cap problema per dir-ho, és favorit el Manchester United. Ara bé, doncs sí, el Barça no té un mal equip, tot i les lesions, sancions, etc, pot competir-li el Manchester United, i en un partit pot passar de tot i que jo crec que amb l'equip que té i sobretot amb el factor camp, que es va notar molt de fet a l'anada, crec que el Manchester United és favorit per passar els vuitens de final de l'Europa League. Toca ara parlar del Madrid, un Madrid que tampoc no es despenja del tot en la lluita per la Lliga, si és veritat que està a 8 punts i que aquesta Lliga ara mateix depèn del Barça, però victòria molt important del Madrid, victòria en els últims minuts, bastant a la línia del que està fent el Madrid, va patir molt. Sí que és veritat que li van anul·lar 2 gols a Vinícius, tot i que Courtois en va salvar un parell o 3 de molt clares, de fer el rematada al pal de Moi Gómez, que va fer un molt bon partit, gols de Valverde i Marco Asensio. A destacar un nom al Real Madrid, a destacar el nom d'Álvaro Rodríguez, el futbolista de la cantera, que va entrar 4 minuts i va donar 2 assistències, un gol. Una de les assistències és anul·lada al final per un fora de joc posicionar per molt poc, perquè la pilota toca al final a la cama de Valverde i estava en aquell moment Álvaro en fora de joc, tot i que fa un desmarcatge boníssim. I després la segona també és d'anar-hi, de dir m'han donat 4 minuts, doncs els aprofitaré. Recuperació, bona passada per Marco Asensio, que marca, i gol també important per Marco Asensio, que no va ser titular, doncs també reivindicant-se en els minuts que va entrar. Un gol, bon gol, rematada creuada. Crec que el Madrid no va tenir un partit plàcid, però va saber patir quan va tocar patir, i quan va tocar matar el partit el va matar. I també parlar del nivell de forma de Valverde, diria que porta 16 gols pràcticament en els últims 35 partits, és una autèntica barbaritat, quan n'havia fet 6 en totes les anteriors
temporades amb el Real Madrid. Crec que Valverde ara mateix i Vinícius són els jugadors més en forma. Per cert, Vinícius, es van filtrar uns comentaris cap a Vinícius, també de Vinícius cap a rivals i cap a l'àrbitre. Jo crec que això de Vinícius acabarà causant problemes en general. Crec que causarà problemes a la Lliga i causarà problemes al Real Madrid, perquè, per exemple, fins i tot ara Ancelotti se n'ha d'anar a protestar als àrbitres, i bé, no crec que el Madrid ho estigui fent bé, els rivals ho estiguin fent bé, ni la Lliga, ni els àrbitres, ni ningú. Crec que ningú ho està fent bé en aquest aspecte, en el problema Vinícius, i crec que se li ha de ficar una solució ràpida. Del Madrid en tornarem a parlar després en la prèvia de Champions contra el Liverpool. Ara però passem al partit de l'Atlético de Madrid, un Atlético que també jugava ahir, va guanyar, partit important per continuar mínimament en la lluita. Ara mateix l'Atlètic de Madrid és quart amb 41 punts, 37 en té el Betis, un Betis que està sent massa irregular per entrar a Champions. Jo crec que els llocs de Champions aquest any són molt clars. Crec que Atlético de Madrid, Real Sociedad i, òbviament, Barça i Real Madrid. Però bé, va guanyar 1-0, bon partit. Sí que és veritat que li va costar marcar el primer, de fet l'únic, el va fer Griezmann, però un Atlètic que va molt a mínims, necessitava la victòria perquè tampoc no és que l'Atlètic de Madrid estigui sent molt regular, però sí que té la sort que té un futbolista que es diu Antoine Griezmann, que està en un nivell de forma colossal, està fent una temporada increïble, ja no només en quant a gols, sinó en quant a assistències, en quant a joc. Ja diem que tot i que ahir li va costar un pèl més trobar el camí del gol, bon partit de l'Atlètic de Madrid, que reafirma en la tercera i en la quarta posició, i l'Atlètic de Bilbao, que cau de posicions europees, es situaria setè, diré que el setè va a la Conference League. Betis i Rayo anirien, en teoria, a Europa League. I després també haurem de parlar del moment de forma del Villarreal. De fet, ara mateix toca parlar de la resta de partits de la Lliga. Comencem pel primer de tots, si us sembla, pel Girona-Almeria, el partit que es va jugar divendres. La veritat que els qui som i animem al Girona va ser un partit de disfrutar, 6-2, autèntic recital. El primer el fa Tati Castellano als 8 minuts, després li va passar una cosa al Girona i molt dolenta per l'Almeria, que va ser que en 10 minuts va fer 3 gols. És una autèntica barbaritat. Víctor Chizankov, que crec que és un fitxatge extraordinari, Rorro Riquelme i Javi Hernández. De fet, li van anul·lar un gol al Girona, li van anul·lar un gol al Tati. A la segona part, Ivan Martín i Estuani, que van marcar també en 2 minuts de diferència. Els gols de l'Almeria els van fer Ramazani i Eliblia Touré. Victòria importantíssima pel Girona per allunyar-se del pou. El Girona ara mateix és 11è. Sí que és veritat que, per exemple, qui marca el descens és el València amb 20 i el Girona és 11è però amb 27. Òbviament hi ha marge, són 7 punts, tot i que avui juga València i Getafe i un dels dos puntuarà i es quedarà, és que et pots arribar a quedar a 4 punts del descens, i ara el Girona no li ve un calendari fàcil. La veritat, si som sincers, visita el camp de l'Atlètic de Bilbao i després visita Getafe, és un partit clau, perquè després rep l'Atlètic de Madrid i també al cap d'un parell de partits diria que juga davant del Barça al Camp Nou, així que victòria importantíssima del Girona. Després empat entre la Real Societat i el Celta, mal partit de la Real Societat, es va adelantar molt ràpid a la primera part amb un gol d'Oyarzabal i després amb un menys el Celta va aconseguir empatar amb gol en pròpia porteria de Lenormand al temps de descompte. Victòria també del Betis, molt important, per intentar agafar una miqueta bona ratxa, 2 victòries consecutives, després també de que la setmana passada guanyessin al camp de l'Almeria, 2-3, victòria del Mallorca per 4-2 davant del Villarreal. Compte amb el nivell amb la situació, amb el moment del Villarreal, és 9è, amb 31 punts, 4 derrotes consecutives, el Mallorca que l'ha superat en la classificació, i compte amb aquest Villarreal,
compte, perquè està realment en un moment molt complicat. Compte també amb Quique Setién. Sí que és veritat que el partit es va veure bastant afectat per l'expulsió de Manu Triguero dels 20 minuts, però que vagi amb compte el Villarreal. També partits jugats ja ahir, la victòria importantíssima de l'Espanyol al camp de l'Elx, amb gol de Darder al minut 92, un Elx que va ser molt millor, va tenir moltes ocasions, va mereixer guanyar, però que amb aquesta derrota l'Elx gairebé ja confirma que l'any que ve serà segona divisió, només 9 punts. És molt difícil que salvi l'Elx, i per acabar la jornada d'ahir, un empat a un entre el Rayo i el Sevilla. Es va adelantar el Sevilla amb gol de Suso. Florian Lejeune va empatar a la segona part. El Rayo, que és sisè, està en un gran nivell de forma, 34 punts. El Sevilla, que es queda 12è amb 25, cada vegada més alluny del descens, tot i que no agafant una ratxa d'ametralladora per intentar apropar-se a la zona europea. Com dèiem, la jornada la tanca avui a les 9, el partit entre el Getafe i el València. És un partit importantíssim per Getafe i València, tots dos en descens. La veritat és que el nivell del València, el moment del València és desastrós. Debut de Quique Baraja a la banqueta del València, veurem si pot aconseguir una victòria molt important. La veritat és que el València no té plantilla per estar on està, però veurem. Tanquem carpeta de la Lliga, si us sembla, i viatgem cap a Anglaterra, cap a la Premier League. Ràpidament, resultats de la jornada. Victòria importantíssima de l'Arsenal per 2-4 davant de l'Aston Villa. L'Arsenal que recupera el liderat, perquè el Manchester City va empatar 1 al camp del Nottingham Forest. Com dèiem, remuntada inclosa en el partit de l'Arsenal, un gol del Dibu Martínez força desafortunat en pròpia porteria i un gol a l'últim minut de Martinelli després de que el Dibu pugés a rematar un córner. Van matar el partit. Un Aston Villa, per cert, que es va adelantar amb gol de Watkins, va empatar Saka, Coutinho va tornar a posar per davant a l'Aston Villa, Sichenko va tornar a empatar al minut 61 i després ja, com dèiem, els gols del Dibu en pròpia porteria i de Martinelli al minut 98. També en aquesta jornada, en el dia de dissabte, empat a 1 entre el Brentford i el Crystal Palace. Victòria del Wolverhampton al camp del victòria del Bournemouth al camp del Wolverhampton. Derrota dolorosa dels de Lopetegui. Victòria del Fulham al camp del Brighton, que s'està desunflant una miqueta. Victòria importantíssima de l'Everton per sortir del descens i una victòria que apropa molt al Leeds a segona divisió. Victòria del QE, que demostra que és la Premier més igualada dels últims anys, tant per dalt com per baix. Victòria del Southampton per 0-1 al camp del Chelsea. El Chelsea ha guanyat un partit en tot l'any 2023. Ratxa, la veritat, que nefasta del Chelsea de Graham Potter, amb un golaç de Van der Praus de falta. No se li poden donar les faltes tan a prop de l'àrea Van der Praus. Empat del Manchester City, amb un golaç, per cert, de Bernardo Silva. Si el podeu recuperar, recupereu-lo. És un xut sobretot potent pel mig, que enganya molt a Keylor Navas. Victòria molt important del Liverpool abans de jugar davant del Real Madrid. Una victòria que es va veure bastant afectada per l'expulsió de Pope, tot i que quan el porter del Newcastle va ser expulsat ja portava els dos gols el Liverpool, per ser gols de Gakpo i Darwin Núñez, molt necessaris tots dos perquè els jugadors vagin agafant confiança. Victòria ja en el dia d'ahir d'un imparable Manchester United, amb doblet de qui si no, de Rashford, i gol també de Jadon Sancho en un molt bon partit dels de Ten Hag. I per tancar la jornada també ahir victòria del Tottenham per 2-1 amb 2-0 amb gols d'Emerson i Huminson davant del West Ham. Com queda la classificació de la Premier League després d'aquesta jornada número 24? Doncs bé, queda Arsenal líder amb 54 punts, amb 52 el City, tot i que l'Arsenal té un partit menys. És a dir, que compte, perquè tot i la derrota davant del City, l'Arsenal
pot recuperar una mica d'avantatge. Tercer està el United amb 49, que no es doni per mort al United per aquesta Premier, amb 42, ja molt lluny està el Tottenham, que va recuperar places de Champions després de la derrota del Newcastle, que cinquè amb 41, Fulham sisè amb 38, amb 35 està el Brighton, vuitè està el Liverpool amb 35, empatat de punts amb el Brentford. El Chelsea és amb 31 punts desè, Aston Villa 11 amb 28, Crystal Palace amb 26, amb 25 està el Nottingham Forest, el Leicester que té 24 punts, 23 té el Wolverhampton, 21 en té l'Everton, el Bournemouth, en té 21 i en descens West Ham amb 20, Leeds United amb 19 i Southampton amb 18. Està tot molt apretat, molt apretat. La veritat és que, òbviament, és impossible que passi, però que vagin contra el Chelsea, perquè al final està a res, està a 11 punts del descens. És que el Chelsea realment està pràcticament més a prop del descens que de posicions europees. Preocupant, si més no, la situació de l'equip de Graham Potter i després, a més de tot el que ha gastat en fitxatges. Jornada a la Sèrie A, una Sèrie A que està decidida. Saluso 0, Nàpols 2, Sampdoria 1, Bologna 2, Monza 0, Milan 1, victòria per 3-1 de l'Inter davant de l'Udinese, victòria sorprenent del Lecce al camp de l'Atalanta, empat a 1 entre la Fiorentina i l'Empoli, victòria de la Lazio al camp de la Salernitana, victòria de la Juventus per 0-2 al camp del Sepsia, victòria per 1-0 de la Roma a casa davant de l'Hellas Verona, tanca avui la jornada un Torino cremonense. Com dèiem, està mort aquesta Sèrie A, el Nàpols, que és líder, amb 62 punts. Amb 62 punts. És una autèntica barbaritat. Els 62 punts. 62 d'aquest Nàpols, que per cert porta les mateixes xifres que el Barça. És veritat que a la Lliga no s'han jugat tantes jornades, se n'ha jugat una menys, però porta els mateixos punts. 2 empats, una derrota. És una autèntica barbaritat. Com dèiem, un Nàpols molt superior, segon està l'Inter amb 47, tercer la Roma amb 44, empatada de punts amb el Milan, la Lazio amb 42, amb 41 l'Atalanta i molt a baix amb 32 la Juventus, que tot i que des d'aquella sonora derrota per 5-1 davant del Nàpols i des d'aquell menys 15 per tots els problemes que van haver interns, sembla que s'està recuperant. El Bologna, que en té 32, amb 30 estan Torino i Udinese, amb 29 Monza, l'Empoli amb 28, amb 27 el Lecce, la Fiorentina amb 25, molt mala temporada de la Fiorentina, el Saluso amb 24, amb 21 la Salernitana, el Sepsia amb 19 i al descens estan el Hellas Verona amb 17, la Sampdoria amb 11 punts i tan sols amb 8 el Cremonense. Molt de compte, però, en zones europees, a la Champions per ser més concrets, amb la Roma de Mourinho, que té pinta que sí que aquest any és el bo de la mà de qui, si no, de Paulo Dybala. Quina temporada està fent Paulo Dybala. Toca ara parlar no de l'Alicant, sinó d'un partit en concret, del partit del PSG. Després tornarem a parlar del PSG i de la seva derrota davant del Bayern de Múnich. 4-3, victòria molt important del PSG davant de l'Illa amb un gol de Messi al minut 95 de falta. Els altres gols del PSG els van fer Neymar i doblet d'Mbappé. Per cert, Neymar es va lesionar, difícil que arribi a Múnich. Els gols del l'Illa els van fer Bofadé, Jonathan Bamba i Jonathan David. Victòria, com dèiem, molt important pel PSG, que és líder amb 57 punts, amb 52 és segon el Marsella, amb 52 és segon el Marsella, tanca la zona Champions el Mónaco amb 50 punts. Sembla que el PSG tornarà a guanyar amb facilitat un any més la Sèrie A. Anem ara sí a la Bundesliga, una Bundesliga que no podria estar, la veritat, més apretada i més bonica. L'Augsburg
va guanyar 1-0 al Hoffenheim, victòria del Stuttgart per 3-0 davant del Cologne, victòria del Friburg per 0-2, derrota del Bayern de Múnich per 3-2 al camp del Mönchengladbach, victòria del Leipzig 3-0 davant del Wolfsburg, Eintracht 2, Werder Bremen 0, Borussia Dortmund 4, Hertha 1, derrota del Leverkusen de Xabi Alonso per 2-3 davant del Mainz i empat a 0 entre l'Unión Berlín i el Schalke. Per què subratllo aquest empat a 0? Perquè si hagués guanyat l'Unión Berlín es situava líder. I va perdre l'oportunitat davant del Schalke, que el Schalke és el cué. El Schalke 04 realment està passant per un molt mal moment l'equip de Dortmund. Triple empat al capdavant de la classificació. Bayern de Múnich, Borussia Dortmund i Unión Berlín amb 43. Jo crec que s'ho emportarà el Bayern, però molta igualtat. Per cert, tanca la zona Champions el Friburg, és a dir, Unión Berlín i Friburg són a la zona Champions. Tenim també per allà rondant a Leipzig i a l'Eintracht de Frankfurt, però ja molt a lluny, a 8 punts, tenim al Wolfsburg o al Borussia Mönchengladbach. Per cert, a subratllar la mala temporada del Bayer Leverkusen, ara mateix desè amb 27 punts. Tela la temporada del Bayer Leverkusen, aquest sí, més a prop del descens que de posicions europees. Ara sí, toca parlar de la Champions League, partits que s'hagin jugat aquesta setmana. PSG 0, Bayern 1, Milan 1, Tottenham 0, Bruges 0, Benfica 2, Borussia Dortmund 1, Chelsea 0. Quina igualtat, quins marcadors més renyits. Analitzem, ens centrem en el PSG Bayern de Múnich, un molt bon partit del Bayern de Múnich, un partit pràcticament invisible del PSG, un PSG que va sortir amb Donnarumma a la porteria, Graf, Marquinhos, Ramos, Nuno Mendes, Carlos Soler, Danilo Pereira, Verratti i Emery al mig del camp a dalt Neymar i Messi. Com es va notar quan va entrar Mbappé, com se li nota el PSG quan hi és Mbappé i quan no hi és, se li nota moltíssim, però moltíssim. És una diferència abismal. Un PSG que per cert va haver de canviar a Graf perquè no podia amb Koeman, no podia, i va haver de posar al terreny de joc a Kimpembe a la segona part. Per part del Bayern, per cert, Sommer a la porteria va fer un gran partit, De Ligt, Upamecano i Pavard en defensa, Cancelo, Kimmich, Goretzka i Koeman al mig del camp, Musiala i Sané a les mitges puntes, Choupo-Moting com a home més avançat. És a dir, un Bayern amb Davids, Gnabry, Müller, jugadors molt importants a la banqueta. Ara bé, com dèiem, el PSG va marcar diferències quan va entrar Mbappé i crec que per la tornada queda tot obert. Pel simple fet que hi serà Mbappé, i Mbappé és un fet diferencial. Va guanyar, com dèiem, també el Milan 1-0 al Tottenham, victòria molt important perquè a Wembley serà difícil guanyar. Per al Milan, victòria del Benfica per 0-2 davant del Bruges, el Benfica que té possiblement una de les eliminatòries més senzilles, i victòria per 1-0 del Borussia Dortmund davant del Chelsea amb un autèntic golàs d'Adeyemi. Es fa com vol a Enzo i defineix a què passa a dir 120 milions i 80. Adeyemi amb una correguda supera a 200 milions com vol. No va fer un mal partit el Chelsea, la veritat, no va ser del tot just el marcador, tot obert per la tornada. El Chelsea ràpidament per repassar l'alineació: Kepa a la porteria, Chilwell, Koulibaly, Thiago Silva, Reece James, Loftus-Cheek, Enzo Fernández, Mudryk, Ziyech i Joao Félix a dalt Kyle Havertz. És a dir, ara mateix la banqueta que es pot permetre a aquest Chelsea és Kovacic, Chalobah, Zacarias, Gallagher, Azpilicueta, Marc Cucurella, Fofana, Mason Mount i tots els que no hi eren. És que és una autèntica barbaritat. Però el Borussia Dortmund, que va aconseguir guanyar, i el partit a Stamford Bridge, la veritat, està molt obert. Jo crec que el Chelsea pot remuntar, però molt obert. Per aquesta setmana, què toca? Toca Liverpool, Real Madrid, Eintracht de Frankfurt, Nàpols, Leipzig,
Manchester City i Inter-Porto. Ràpidament, crec que el Nàpols és molt favorit davant de l'Eintracht, crec que l'Inter és molt favorit davant del Porto, crec que el Manchester City és infinitament favorit davant del Leipzig, però parlem ara d'aquest partit d'aquí. Com veieu, samarreta de Mohamed Salah, Liverpool-Real Madrid, demà a les 9. Crec que és un partit, la veritat, molt igualat. Cap dels dos està passant per un bon moment, sobretot el Liverpool, la veritat, lamentable, el moment de forma dels de Klopp a la Premier, però crec que a la Champions tot això es transforma. Haurem de veure. Per mi el Madrid sempre és favorit de la Champions, sempre és favorit per guanyar-la, però veurem, perquè jo crec que fer la lectura de dir que el Liverpool està absolutament mort no és correcte. Després és possible que ho estigui el partit, però crec que s'ha de sortir com si el Liverpool fos el de l'any passat Comte. De fet, ja va avisar davant del Newcastle, amb dues fogonades de talent va guanyar el partit davant d'un dels equips més en forma de la Premier, així que vagi amb compte el Madrid. Jo crec que el Madrid és favorit, el Madrid que no podrà comptar ni amb Kroos ni amb ni Casemiro. No podrà comptar ni amb Kroos ni amb Tchouaméni. Segurament el mig del camp serà Modric, Ceballos. Jo crec que Ceballos ha fet mèrits per jugar. I Valverde. Jo diria que Valverde. Per a dalt jugar amb Rodrigo o Asensio, Benzema i Vinícius. Si no, Camavinga també podria ser titular. Liverpool que s'espera doncs, l'11 titular de sempre, amb Van Dijk que ha recuperat, amb Salah, Darwin i Gakpo com a més avançats. Europa League. Hem parlat ja de la tornada del Barça, que és sobretot el que ens interessa. Repassem ràpidament els marcadors de la resta de playoffs i us diré què penso, com acabarà tot. El Salzburg va guanyar la Roma 1-0, crec que la Roma passarà. L'Ajax va empatar 0-0 davant de l'Unió Berlín, crec que és el partit més obert. Crec que l'Ajax té nivell per guanyar l'Unió Berlín, tot i que l'Unió Berlín està fent una autèntica temporada d'escàndol a la Bundesliga, com parlàvem abans, i pot passar de tot. A més, el partit és a Berlín, va guanyar el Shakhtar 2-1 a l'Stade de Rennes, crec que passarà l'Stade de Rennes. A França, el Sevilla que passarà, jo crec, va guanyar 3-0 davant del PSV, molt bon partit. Empat entre el Midtjylland i l'Sporting de Portugal, empat també entre la Juve i el Nantes, tot i això crec que l'Sporting i la Juventus passaran. De fet, l'Sporting va patir molt, gol al minut 94, va patir molt, molt i molt. Estava mirant, estava buscant si efectivament i un autèntic partidàs, derrota del Bayer Leverkusen en la, per mi, que és la segona millor eliminatòria, davant del Mónaco 2-3. No va fer un mal partit el Borussia. Ara el Bayer Leverkusen, tot i que crec que el Mónaco a casa és favorit per passar. I per tancar ja el podcast d'avui, parlant de futbol, ja sabeu, sí que és veritat que poder aquesta setmana no hem tingut tants grans partits, però la setmana que ve, amb l'anàlisi de tots els classificats, de totes les anades, compte. Classificació ràpidament de la Kings League. Porcinos és líder amb 6 victòries. Per mi ara mateix és el millor equip, perquè Porcinos va perdre, recordarem, el primer, després no ha tornat a perdre. Tenim a Science com a també líder amb 6, amb 5 tenim a Ultimate Móstoles i Kun Esports, que ahir va perdre justament contra el 5è, que és el Barrio. Compte perquè ara amb 3 victòries estan el Barrio, UK, Aniquiladores, Rayo de Barcelona i fora del playoff X Buller Team i Troncos. I després Pio amb 2 victòries. És a dir, això està molt igualat. Gigantes ja el descartem. La veritat és que la ratxa de UK és molt dolenta, molt dolenta. Tot i això, jo crec que és possible que els acabi donant per entrar al playoff. Jo crec que, aviam, Kun Esports, Ultimate Móstoles, Science i Porcinos ja hi són. No crec que pateixin per ser-hi. Ara bé, hi ha encara 4 places lliures. Qui m'agradaria que fossin? Pues a mi m'agradaria que els Troncos, X Buller Team, Rayo de Barcelona i UK hi fossin. Qui crec que hi serà? Crec que UK hi serà.
crec que aniquiladores hi serà, crec que el nivell de forma de Frank és increïble, i després hi ha 2 places lliures que tant de bo siguin per l'X Buller Team pel Rayo de Barcelona, però jo per exemple ahir vaig veure molt bé al Barrio davant de Cunisports, i també em van agradar molt els troncos davant de Science, i Pio està agafant un nivell de forma extraordinari, és a dir que això estarà obert fins l'últim dia. Ràpidament, resultats d'ahir. Victòria del Rayo de Barcelona per 2-3 davant d'Aniquiladores, Porcinos que va guanyar 5-2 a UK, derrota de Xixantes que ja queda òbviament fora del mapa per 3-5 davant de Ultimate Móstoles, X Buller Team va perdre 2-5 davant Pio. Era un partit que si X Buller Team el guanyava jo crec que s'assegurava pràcticament fer aquest salt per damunt d'aquests equips amb 3 victòries i gairebé ja sentenciar els playoffs. No ho va fer, compte ara, que patirà molt els germans Buller. Victòria de Science 0-1 davant dels Troncos, i Cunisports que es va veure totalment superat pel Barrio d'Adri Contreras. Doncs això és tot. Veig 36 minuts. No sé si us agrada o no aquest format més de podcast. Es veurà, per exemple, per cert, sí, anunciar tots els partits del Barça, o la gran majoria de partits del Barça, en directe pel canal de Twitch de 90 minuts. 90 minuts a Twitch, la majoria de partits del Barça en directe, la narració del Pol Soler amb els meus comentaris. Si us hi voleu passar algun dia, estarem encantats de compartir amb vosaltres els partits. Esperem que les victòries del Barça. La setmana que ve parlarem, aviam, s'haurà classificat o no el Barça, continuarà o no amb la distància de 8 punts, l'haurà fet gran, l'haurà fet petit al Real Madrid. Veurem què passa amb la Kings League. Hi ha equips que ja sentenciaran que seran o no seran als playoffs. La Bundesliga es trencarà per fi aquest triple empat al lideratge. El Nàpols deixarà encara més sentenciada la Sèrie A. Tot això i molt més, moltes més sorpreses, la setmana que ve aquí al podcast de Sortiu i Disfruteu.